de què puc opositar? El primer que et recomano per analitzar o decidir de què pots opositar és que escollis una de les dues grans branques que hi ha. Branca número 1, cossos de seguretat. Policies, bombers, agents rurals, etc, etc. Branca número 2, personal administratiu i de serveis. Quan tinguis clar si vols anar cap a cossos de seguretat o personal administratiu, toca pensar si tens o no mobilitat geogràfica. Vaig a dir-vos, anem primerament als cossos de seguretat. Dins dels cossos de seguretat tenim policies, dins de policies tenim mosso d'esquadra, policia local, vigilant municipal o policia portuària. De tots aquests, amb mosso d'esquadra necessites mobilitat geogràfica perquè no saps on et poden adjudicar. Dins dels cossos grans, analitzat de forma gran, dels cossos de seguretat, també tenim els bombers. I dins de bombers hi ha bombers de la Generalitat i bombers voluntaris. Per bombers de la Generalitat necessites mobilitat geogràfica. I per últim tenim agents rurals, pels quals també necessites mobilitat geogràfica. De tots aquests, si veus que la mobilitat geogràfica no t'interessa i tu vols quedar-te en un municipi en concret, escull els que no requereixen mobilitat geogràfica. Anem amb els administratius. D'administratius, administratiu, auxiliar, tècnic i tots aquests, pots anar a la Generalitat de Catalunya, per la qual necessites mobilitat geogràfica, pots anar a diputacions, no mobilitat geogràfica, pots anar a consells comarcals, tampoc, o pots anar a ajuntaments, tampoc. Per què? Perquè si tu, per exemple, vols anar a la Diputació de Tarragona, decideixes que vas a Tarragona i no aniràs a treballar a Barcelona. Per aquest motiu, si tu no estàs disposat, no estàs disposada a canviar de lloc de residència i o treballar lluny de casa, no agafis una posició a mobilitat geogràfica. Què més? L'altra cosa que has de mirar no és només la mobilitat geogràfica, és el rang. Si vas a cossos de seguretat, anem a suposar, per exemple, policia, per anar a policia, si encara no ets policia, només pots entrar d'agent. Aquí no cal que busquis cap rang, perquè no pots entrar ni de caporal, ni de sergent, ni d'inspector, res. Has d'entrar per agent. Sí, quan dic policia és mosso d'esquadra, policia local, guàrdia urbana. Si vas a bombers, per bombers pots entrar per bomber de primera, que abans era bomber d'escala bàsica, ara és bomber de primera, o, si tens la formació necessària, també pots entrar per sotsinspector. O l'una o l'altra, perquè sotsinspector té oposicions de torn lliure. O si vas per agent rural, pots entrar per agent o també per sotsinspector, perquè també tenen aquesta entrada per dalt de torn lliure. Si vas a personal administratiu i de serveis, has d'analitzar el rang. Si vas a la GM, tindrem subaltern, auxiliar administratius, el cos d'administratius, el cos de gestió i el cos superior. A mesura que vas pujant de cos, més requisits de formació hi ha i molt més temari per estudiar hi ha i molta més dificultat de proves hi ha. Per tant, dit amb altres paraules, per subaltern seria de totes les que he dit l'oposició amb menys temari i amb menys requisits pel que fa a la formació. Si vas a corporacions locals, que són ajuntaments, diputacions o consell comarcal, llavors aquí hi ha molta varietat de llocs de treball i jo de tu miraria quina és l'escala. Si és agrupació professional, l'antic grup E, si és el grup C2, si és el grup C1, si és el grup A2 o si és el grup A1. Si són grups agrupació professional, C2, et requereixen menys formació, menys temari, o si vas cap a dalt A1, A2, més formació i més temari.
Amb tot això que t'he dit, tota aquesta informació que ara t'he donat un munt d'informació, fes una miqueta d'anàlisi. Primer, si vull anar cap a administratius o cap a més moviment, cossos de seguretat, bombers i tal. Segona cosa, si tinc mobilitat geogràfica o no tinc mobilitat geogràfica. I tercera cosa, quina formació tinc jo per poder accedir a certs rangs i quines ganes d'estudiar, perquè no és el mateix estudiar 20 temes que estudiar 100 temes. Molta sort en la teva elecció!